Avui ens anirà ambientant aquesta música que tenim ara mateix de fons i que a moda de sintonia jo crec que il·lustra molt bé el que els volem explicar tot seguit, aquestes històries personals, properes i emmarcades d'accent local que diem sempre. En tot cas, saludem també com sempre, que està la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda, bon dimecres. Avui ens portes a un lloc on hi ha una de les joies modernistes del territori que serà precisament el taló de fons d'un festival musical que descobrirem al llarg dels propers minuts. Doncs sí, efectivament. Avui parlarem de la primavera musical a Vistabella, que enguany arriba a la seva 6a edició. Aquest festival s'emplaça, com deies, en un marc incomparable a l'Església del Sagrat Cor de Vistabella, que és obra de l'arquitecte modernista Josep Maria Jujol. Tenim els nostres estudis en Josep Maria Mañé, que és membre de l'organització del festival. Benvingut a Carrer Major. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Dèiem que és la 6a edició d'aquesta primavera musical a Vistabella, que enguany, a més, coincideix amb el tret de sortida dels actes de celebració del centenari de la construcció de l'Església del Sagrat Cor de Vistabella. Sí, sí, és així. Aquest any és el 6è any, vam començar el 2018 i vam començar amb un plan d'intentar difondre l'edifici, diguéssim, l'obra de Jujol, no? I bueno, ja estem al 6è any i sí, coincideix amb el centenari. Quins actes s'han preparat? Perquè, clar, diem que vosaltres coincidiu amb el tret de sortida, però això serà un no parar? Hi haurà tot de coses que passaran en aquest emplaçament? La primavera musical comença, sí, aviam, era un cicle de 5 concerts, 4 els fèiem a l'interior de l'església i un sempre el fèiem a fora, al carrer, diguéssim, a la plaça. No? Aquest any, com que encara s'estan fent l'última fase de la restauració, diguéssim, que és a l'interior de les obres, diguéssim, per restaurar-la, han tingut de canviar una miqueta. La primavera es converteix en dos parts, primavera-tardor, no? El cicle, amb 3 concerts a l'exterior, que començarem aquest dissabte, el dia 13. Més endavant, a partir del juliol, se faran uns actes de les inauguracions, diguéssim, de totes les restauracions que s'han fet, que van començar el 2016, fins ara que s'estan acabant. Quedarà encara alguna part, però no hi ha ni projecte, que serien intentar recuperar les pintures, diguéssim, o restaurar-les una miqueta, i acabaríem, o sigui, són diversos actes, i acabaríem cap a final amb la primavera, diguéssim, o sigui, la tardor, amb 3 concerts a tardor dintre de l'interior de l'Església, amb un cicle de conferències, exposicions, i conclouria el centenari la propera primavera del 2024. O sigui, aquí s'acabaria tot l'any, diguéssim. La història d'aquesta església del Sagrat Cor també és bonica. Sé que tenim poc temps per parlar-ne, però clar, havia tingut uns problemes d'humitat. Com dèiem, era obra d'aquest arquitecte que tothom coneix, no? Josep Maria Jujol. Sí. I va ser un encàrrec dels veïns del mateix poble, però, eh? Sí, sí. Vistabella és una pedania del municipi de la Secuita. Llavors, clar, es havia d'anar a missa, la gent anava a missa a la Secuita. Però, clar, els camins no estaven asfaltats com estan ara, sinó que s'anava a peu, enfangats i tota la història, i els veïns van encarregar l'obra. O sigui, es va comentar, i el senyor Jujol estiuejava que tenien familiars a la Secuita, i li van encarregar-li, no? La primera sorpresa dels veïns de Vistabella va ser que un dia se'ls presenta amb una maqueta amb filferros, diguéssim, i allí van començar. I és aquesta obra que és una joia del modernisme, diguéssim, vaja. A més, una obra començada, potser creiem que potser és l'única o la més d'això, no? Començada i acabada pel mateix Josep Maria, pel arquitecte, no? Perquè n'hi ha d'altres, però són moltes restauracions, moltes històries, en tenim molt. Al Camp de Tarragona tenim molta obra de Jujol, però Vistabella és un emblema, és una cosa meravellós. Clar, jo soc d'allí, ho viscut de forma diferent, potser no, però és que és una cosa fantàstica. Hem estirat el fil i hem sabut que hi havia vincles d'en Jujol estiuejant aquí. I després, a més, que després de la Guerra Civil, que aquestes pintures de l'absis foren destruïdes, la filla de Jujol les va repintar. O sigui que al final una mica la família ha participat en aquest emblema del poble. Sí, sí, el 36 amb la Guerra Civil se va cremar. Ara això ha sigut la restauració interior, ha sigut la neteja i la fixació de les pintures, poques pintures, diguéssim, les pintures que hi ha dintre de l'obra, amb l'obra, diguéssim, la part de guix no s'ha tocat perquè no saben ni com fer-ho, tenen por, diguéssim, no? I s'ha fet una neteja que, la veritat, ha quedat espectacular. Bé, no l'han vist massa, però està espectacular, no? I sí, sí, com has dit, no sé l'any que era, no me'n recordo això, però sí,
el cremàs estava tota fumada. Llavors, el mateix Jujol, quan la va veure cremada, ell, això són les anècdotes i els comentaris que es diuen, no? Que ell va dir, si jo sabut com havia de quedar així, ja l'he cremat jo, no? Però llavors ens van fer pintar tots els altars majors i els absis els van fer pintar. I llavors se va pintar de blanc i amb els anys van intentar rascar, que eren pintura de calç blanca, van rascar, van veure que sortien les pintures a sota i es va fer una repintada, diguéssim, no? Una repintada que és el que hi ha ara, diguéssim, que és el que es conserva més bé. Perfecte. Parlem ara de la primavera musical a Vistabella, que ara sí que toca doncs, parlar d'aquesta programació que, com deia, comença aquest dia 13. Heu traçat quatre línies, no?, d'aquesta proposta musical. Bueno, sí, tenim una... Bueno, cada any tenim un director artístic, no?, que és el que porta que ell no ha pogut vindre avui aquí. Jo no podré parlar massa del sentit musical perquè no hi entenc, diguéssim, així de clar, no? Però sí, comencem aquest dissabte amb un concert d'un quintet, diguéssim, no?, de gospel. O sigui, cant a capella, d'un gospel africà. Ells són d'Uganda. Són els que hem sentit. Són els que hem sentit a la introducció. Sí. Són ugandesos, és l'Avatar, no? És una formació que actuarà a benefici de l'ONG Música per Salvar Vides, entitat que permet donar dona una formació acadèmica a una trentena d'infants a Uganda, no? Tots els concerts, els tres concerts de l'exterior són a les 21:30, diguéssim, no? Perquè, clar, necessitem que es faci de nit, il·luminem a l'església, o sigui, és diferent, no? Bueno, aquest és un del primer, diguéssim, no? Un cant que no havíem tingut amb els 6 anys que fa... Bueno, amb els 5, aquest els 6, no havíem tingut, havíem tingut molt cant coral, o sigui... i així, però no de gospel, no? Seguirem el dia 27 de maig amb jazz, que tampoc no havíem tingut encara de jazz, havíem fet moltes coses, però jazz encara no, amb el Ramon Quadrada Quadrafònics, no? Això és igual, són a les 21:30, i aquest any vam apostar una miqueta potser més fort, hem arriesgat una miqueta més, no? I farem la cloenda d'aquests tres concerts a l'interior amb la Maria del Mar Bonet, no? Que serà el dia 17 de juny, no? Sí. Acompanyada del Dani Espasa, piano i acordió. El Dani Espasa va ser el primer concert que es va fer a l'església del Sagrat Cor de Vistabella, inaugurant la primavera musical, la primera primavera musical. Va estar el Dani Espasa al piano, acompanyat del Francesc Ortega, no? I d'un oboe, no em feu dir el nom perquè no me'n recordo. El Francesc Ortega és un tenor, no? Si no m'equivoco, sí, em sembla que és un tenor, no? Que és fill de la Secuita, però sempre es va criar a Vistabella. Els seus avis vivien a Vistabella i van buscar aquesta complàcia. I així va començar tot aquest cicle i portem 6 anys ja, diguéssim, no? Senyor Mañé, escolti una cosa, ara parlava de s'ha de fer fosc per la il·luminació, un espai emblemàtic, en parlàvem, ens repassava tota aquesta oferta musical que és la que han programat per enguany. Si jo li pregunto, en una balança, què pesa més, si l'espai o tots aquests concerts, tots aquests recitals, vostè què em diu? Home, l'espai influeix moltíssim. Els concerts a l'interior... Pensa que quan fem els concerts a l'interior són 150 i anem apuradets, 100 persones, no? És un concert molt íntim, molt íntim. Estàs, no sé com expliqueu, jo quan ho explico ho dic així, aviam. Jo n'he sentit d'altres, de concerts així, no? I sents, tu estàs segons on estàs, sents la música, diguéssim, allà al davant, on t'actuen, no? En canvi, a Vistabella, estàs a la part del darrere i sembla que t'estiguin cantant allí mateix, no? Al ser el recinte, i segons diuen els que hi entenen, la reverberació que té és tan... O sigui, que està molt bé, no? Sembla que la música t'envolti. I després, clar, estàs en un espai que dona això. I la plaça són diferents, però clar, tu estàs al costat. Tu estàs allí tocant a les parets de l'església. És diferent, els de l'exterior. És diferent. El Festival Primavera
Digues, digues. Sí, ja. Deia el Festival Primavera, és primavera i és tardor. No sé si al final hi acabaran canviant el nom, perquè realment, com diu l'Eduard, la balança, sí, fan 3 concerts a la primavera i 3 a la tardor. Això aquest any ha sigut, és degut a les obres que es fan a dintre. No podem entrar a l'interior perquè encara estan en obres, diguéssim, no? I a l'estar en obres no ens deixen, no ho podem fer, diguéssim, no? Llavors, que per no perdre la primavera, que els haguéssim pogut fer tots a la tardor, per no perdre la primavera vam fer això, no? Vam dir, va, fem 3 a fora que es poden fer. Quan vam començar, quan vam preparar aquesta programació, el Marc Guerris, que és el director artístic, no?, ja havíem ficat la Maria del Mar Bonet a l'exterior. Per què? Simplement perquè ens pensem i creiem que la Maria del Mar Bonet ens portarà, tindrem més assistència, no? I també has de dir, ostres, aprofitem una mica el que és la Maria del Mar Bonet per tindre més ingressos, diguéssim, no? Perquè, clar, ja et dic, estem parlant de que a l'interior anem a 150, 155, apurant, no hem arribat mai a les 160. No? I estem apretadets, diguéssim, estem apretadets, no? Llavors ja és així. I llavors vam intentar el no poder, que ens pensàvem que estaria les obres fetes, el no poder això, se n'han tret 2 concerts i se fan la resta a la tardor ampliant a 6, diguéssim, no? Que llavors aquells 3, els 3 de la tardor són a l'interior. Per cert, que els 3 de la tardor, quan sigui el moment, ja en tornarem a parlar. De moment ens quedem amb els que hi han programats per ara. Per cert, que la informació de servei, tots aquells que ens estiguin escoltant, sàpiguen que la trobaran a primaveramusicalvistavella.com. Les entrades per concert tenen un cost de 15 euros. A més, hi ha abonaments de 3 euros per... De 3 concerts, volíem dir, per 36 euros, i que tothom pari atenció perquè les entrades es posen a la venda el proper dilluns, dia 17 d'abril. Senyor Mañé, li agraï moltíssim la seva visita avui als estudis de Ràdio Ciutat. Que passi una molt bona tarda. A reveure. Moltes gràcies.